Fins fa poc aquesta era l'única entrada que obria les portes del coneixement, però ara la clau no només es troba al pany de la biblioteca, sinó en el codi PIN d'un mòbil, tauleta o ordinador. D'una habitació sencera amb diferents volums d'una enciclopèdia que era el retrat fix d'un moment, s'ha passat a un portal web que s'actualitza constantment i que té els defectes, però també les virtuts del coneixement col·laboratiu. La Viquipèdia és una obra permanentment inacabada. Això què vol dir? Perquè el seu objectiu és albergar tot el coneixement de tot el món i això és un fet utòpic, no mai s'aconseguirà. Llavors, és una miqueta com la Sagrada Família. És una obra que ja pots consultar, tothom pot consultar, però hi ha façanes que estan en construcció i n'hi ha que encara ja estan acabades. Doncs a la Viquipèdia igual. Hi ha articles que són un nyap, que són molt curts, que necessiten millorar, i articles que estan perfectes, articles de qualitat. El que fa falta per consultar la Viquipèdia fa falta, el primer de tot, és necessari sentit crític. El jove palafrugellenc David Parreño és un dels membres més actius d'aquesta comunitat i forma part de l'entitat que promociona, defensa i difon l'ús de la Viquipèdia, l'Amical Wikimedia. L'any 2012 va convertir-se en viquipedista resident de la vila de Josep Pla. Per primer cop, totes les institucions culturals i polítiques d'una ciutat apostaven per la Viquipèdia per difondre els atractius i patrimoni del poble. Una figura que fa de pont entre les institucions culturals i la Viquipèdia. Llavors va néixer el Museu Britànic quan van veure que les seves obres eren més consultades a la Viquipèdia que a la web. Parreño va entrar dins d'aquest món com la majoria dels anomenats millennials, gent nascuda entre els 80 i els 2000, buscant informació a través de la xarxa per un treball. Vaig veure que la Viquipèdia en català necessitava voluntaris i m'hi vaig començar a introduir, traduint articles, fent-los de nous, correccions. A través d'aquí s'ha anat implicant en un projecte que té en el seu ADN un dels pilars que fa avançar una societat democràtica, el coneixement lliure i universal sense barreres. Una de les coses que m'atrau més de la Viquipèdia és quan, per exemple, penjo un article a la Viquipèdia i llavors, al cap d'un temps, veus que aquest article és referenciat a algun lloc o que la fotografia que has penjat la utilitza en algun mitjà o la utilitza en algun llibre o l'article que has fet a la Viquipèdia en català algú el tradueix al castellà o a l'anglesa. Llavors veus que el teu coneixement que has aportat a la Viquipèdia en el teu temps lliure és útil per la societat en general. Des del seu activisme viquipedista, Parreño no es cansa de defensar la Viquipèdia com una eina fiable i útil pels centres educatius. No només aporta coneixement, sinó que ajuda a veure'l amb ulls crítics. Allò de no em donis un peix, sinó dona'm una canya i ensenya'm a pescar.